La Pipi és una nena de 6 anys que somia amb l'arribada del Nadal. La Bu és una petita òliba que acaba de sortir de l'ou. A la Pipi li costa creure que ja no és filla única i que haurà de compartir l'atenció dels seus pares amb el seu germanet. Oh, germanet meu! La Bu viurà una gran aventura per retrobar el seu germà petit que encara es troba a l'ou. Farà front a tota mena de perills per cuidar-lo i créixer plegats. Vine a descobrir 2 boniques històries per als més petits carregades de missatges sobre la cura i l'amor fraternal. Pipi i el senyor sense son i el viatge de Bu estrena el 4 de desembre.